tornem després de les vacances d'estiu amb un llibre de viatges. Penso que ha estat una casualitat, perquè Josep va agafar el llibre per anar de vacances i jo, com que ja estava aquí a l'agost, vaig agafar-lo també un dia que no sabia què llegir, i resulta que al tornar de vacances tots dos ens hem posat d'acord i ens hem adonat que aquest llibre, el Equatoria, del Patrick Deville, ens ha agradat moltíssim. Sí. I casualment també fa un any que parlàvem del Pest i Còlera, avui és un autor que tornant d'estiu ens apassiona. Sí. Però això ja has dit que era casual, però l'important és que aquest llibre no és igual que l'altre. Aquest llibre, l'altre era una novel·la biogràfica, molt biogràfica, també bastant novel·la, i aquest no. Aquest és un llibre de viatges, un viatge al 2006 a través de l'Equador, i amb aquesta excusa i amb una obsessió que té ell amb un personatge que es diu Bratza, o Bratza a la francesa, doncs a partir d'aquí va repassant totes les petjades blanques a l'Àfrica. A l'Àfrica equatorial. A l'Àfrica equatorial. O sigui, i ho agafa, fa amb un ordre. Sí. Comença amb Sao Tomé Príncipe i va corrent i fins a acabar amb l'O, els llacs, i arriba al Nil, un moment, puja amb una un moment, torna a baixar, fins a arribar a Zanzíbar, Tanzània i Zanzíbar, sí. El Tanganyika, etc. I, però no és un llibre, m'ha agradat també perquè no és un llibre amable sobre els blancs a l'Àfrica, sinó que els agafa i els ensenya pel darrere, ens ensenya el culet d'aquests personatges, no només la cara maca. Hi ha una quantitat d'informació impressionant. Sí, la base, penso que és una base general, que més o menys qui ha sentit parlar de Livingstone, d'en Stanley, sí, fins i tot de Brazza, qui s'ha interessat una mica per aquest llibre, s'ha vist la capital del Congo francès, la pot tenir, però clar, és això, és com van anar, i cada un d'una manera diferent, no? El noble, que era Brazza, noble, antiquíssim, italià, es remunta a Séptimo Severo. A Séptimo Severo, és l'explorador que entra a la selva, ell amb el machete i tal, i Stanley, que és un nascut a una granja de Gales sent ningú i arriba a lo més alt, va seguit de 500 portejadors darrere que li porten el xampany i les copes de plata per brindar quan fa alguna cosa important. Sí, senyor. I retrata l'Àfrica actual i demostra que aquells polvos trajeron estos lodos i com està Àfrica gràcies als blancs. I una altra cosa que a mi m'ha semblat un punt interessant és que això parla dels blancs que van anar a Àfrica. I abans els que van anar però, també... Però això ho havia fet el Javier Reverte. Sí. Però aquell ho fa d'una manera amable. I aquest no, aquí hi ha una mala idea i un esperit crític fantàstic. Però no parla dels negres que hi han anat. Oh, és que els pobrets no són mítics els negres? Només viuen allà. Interès dels blancs per saber la història dels blancs allà. Sí, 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 dels negres no. Pobrets no, aquells no. Un, dos, un rei que fa un tractat, perquè fa un tractat surt, vull dir que... Sí, sí, però el llibre és brillant. És molt brillant, molt amè, fa riure molt perquè hi ha situacions hilarants de debò i situacions molt, molt tràgiques, per cert. I surt, a més, agafa tot, agafa Juli Verne, agafa la reina d'Àfrica, o sigui, busca totes les referències que tenim i les barreja amb un còctel fantàstic. I per tant, el recomanem.